Hola, sóc el tio Truman i vaig a dir-vos un secret la mar de gordo. L'esport és de fatxes, de fascistes, de gent de dretes, de gent xunga, de xafats. Vamos. Antes la gent jugava i se cansava en el camp i no feia esport, perquè no li feia falta. L'esport és una invenció de Hitler, de Mussolini, dels fascistes d'Europa, que els compraren els yanquis, perquè la política sempre va lligada a l'esport, encara que hi ha molta gent que diga que no, que això és mentira. Pues no, és veritat. T'ho dic jo, que ha sigut president dels Estats Units i ha perdut moltes guerres. Bueno, vaig guanyar una i au. Per això el creador dels Jocs Olímpics era nazi, tu no ho saps, però si busques a Wikipedia veuràs que era més nazi que la figa sa mare, el fill d'una puta. I després t'he de dir una cosa. Els mitjans deportius són sempre conservadors. No sé si heu donat compte, els periodistes, que igual te trauen ahí a un tio d'extrema dreta blanquejant-lo en la primera plana. I no passa res. Esto guay, todo bien. El deport lo que busca és uniformitzar i fer-vos competir. Quan feu esport, què feu? No penseu, només feu esport. No podeu pensar. S'alineeu en uns colors i se contraposeu als altres. I se feu forofos, i se feu ultres, i se flipeu un mogolló. A que sí? No podeu pensar, i sin embargo aneu tots junts. Tots a una. Per això és, bàsicament, la idea força del fascisme. Així que, a tocar-li els collons a la figa de la vostra mare, fills de putes.